Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos una setmana més. Jordi Bilbeny, llicenciat en Filologia, doctorant en Història Moderna, escriptor i investigador, defensa que el Quixot va ser escrit per un català i en català, i que Cristòfol Colom era també català i va partir del port de Pals, al Baix Empordà. Avui, Jordi Bilbeny ens ho vol demostrar amb els diferents estudis que ha fet. Comencem. Jordi Bilbeny, benvingut al Pros i Contres. Gràcies per ser aquí. Gràcies per convidar-me. Cervantes va dir, han prohibido la lengua, però no la pluma. Exactament. Va dir Referint-se? una cosa així, o molt semblant, referint que ell no podia escriure en una llengua de l'estat espanyol o de la monarquia en aquells moments, però que podia escriure. O sigui, no pot escriure en una llengua, però pot escriure. Quina és la llengua que s'ha prohibit a la monarquia espanyola? Que jo sàpiga, no he llegit mai cap llei, ni cap reial cèdula, prohibint la llengua castellana. En canvi, hi ha centenars prohibint la llengua catalana i després manifestacions d'autors múltiples i diversos en textos, llibres, escrits, que diuen que ens han prohibit la llengua i per això, abans de no escriure, escric en castellà. Cervantes, amb aquesta frase que acabes d'esmentar, es vincula de ple en la línia dels catalans que no poden utilitzar la seva llengua per escriure, però poden escriure. Per tant, Cervantes, del qual aquest 2016 en celebrem 400 anys de la seva mort, era català. Era un català de Xixona. M'agrada fer aquesta referència perquè si dic un valencià, excloem la catalanitat. En canvi, si dius un català de Xixona, la gent diu, però com? Si Xixona no és Catalunya. No, no és Catalunya en l'Espanya autonòmica, en l'Espanya feta a base de fusellaments, en l'Espanya feta a base de lleis que prohibeixen la llengua catalana. Però això estarà en el segle XVI, si anem a preguntar a algun valencià, d'aquells de la cepa, també ens diran, escolti, la comunitat valenciana és la comunitat valenciana i som valencians i no som catalans. Aquesta és una altra discussió. Al segle XX, ja t'ho dic, i al segle XXI, al segle XVI no. Al segle XVI, Ausiàs Marc és tractat com cavaller valencià de nació catalana. I els papes Borja a Roma són tractats com els papes catalans i l'Església diuen, oh, l'Església de Roma a mans dels catalans, no diuen a mans dels valencians. Per tant, a mi m'agrada definir en Servent com un català de Xixona, en Servent, o Cervantes, com un català de Xixona, el qual ha estat desnaturalitzat, la seva obra ha estat traduïda, les primeres edicions han desaparegut, i tenim els rastres per explicar-ho i documentar-ho. O sigui, no estem parlant d'un somni, d'una il·lusió, d'una prestidigitació, d'un joc de mans o de metafísica. Estem parlant d'una recerca a través de la documentació que ens ha pervingut, a través de la llengua, a través de la ideologia, a través de la genealogia, a través de les relacions intel·lectuals i humanes, i això es pot seguir, ho hem seguit i ho demostrem. Per tant, això que ens han dit sempre, que Cervantes era de Castella, ens han enganyat? No, això és una mentida com la que Colom és de Gènova. Efectivament, Cervantes, hi ha un... O sigui, quan ens aproximem al lloc de naixement de Cervantes, n'hi ha un munt també, com en Colom. També tenen un munt de llocs on han nascut. I alguns els diu ell mateix. Cervantes en un poema diu que surt de Madrid, la pàtria suya. Diu, Madrid, pàtria suya. La seva fe de baptisme és d'Alcalá de Henares. I quan es presenta per obtenir un càrrec al regne de Granada, ell diu que és fill de Granada. Aleshores, això ja ens indica, no que no es pugui saber mai el lloc d'on és, sinó que hi ha un retoc intencionat i una manipulació sobre el seu lloc de naixement. Per part de qui i a partir de quan? Per part de la censura d'Estat, que és una censura que funciona a les ordres de la monarquia, amb la finalitat de crear una història i un discurs històric, però també documental en molts altres àmbits, que no només l'històric, el literari, el poètic, el teològic, l'erasmista, el pictòric, el religiós, el filosòfic. Es crea tota una ficció perquè Castella es pugui apropiar de tot el nostre passat. I aleshores
cardenals, papes, sants, escriptors, poetes, pintors, guerrers, soldats, escriptors de tota índole, colonitzadors, frares, monjos, científics, metges, tot això ha estat reelaborat i ha estat castellanitzat amb aquesta finalitat, de dotar a Castella d'una cultura de prestigi, però que hauria estat normal si l'hagués tingut, però a nosaltres el que no podem fer és quedar-nos de mans plegades mentre ens furten el passat, no? I tot això, amb el nostre Cervantes, li passa en vida o en mort? Li passa en vida i en mort. O sigui, ell ja diu... Mentre és en vida, no pot fer res, l'home? No pot reivindicar absolutament res? Sí que pot reivindicar. Ell podia fer com altres feien, no publicar les seves obres. Però clar, lògicament això no... És el que ell diu en el pròleg, si llegiu el que ens esteu escoltant, teniu un mínim de paciència, són 4 pàgines, només llegiu el pròleg del Quixot, que ell diu que no vol publicar el Quixot. No el vol publicar, diu, perquè està tot tan masegat, canviat, la sonoritat tan estranya, els conceptes pervertits, diu que això ja no és el meu fill. Diu, jo abans de l'obra que havia fet n'era el pare, i amb això que m'heu tornat sóc el padrastre. Per tant, t'està dient que l'obra seva no és pròpiament seva, sinó que és un embastardiment de la seva pròpia creació. Si això hi afegim el fet que ell diu que la novel·la és una traducció, i ell diu que ell no es diu Cervantes, sinó que jo soy comúnmente llamado Miguel de Cervantes, comúnmente vol dir de comú acord, o comunament, em diuen així, però jo no em dic. I aleshores, si això hi sumem doncs, les seves referències biogràfiques i les comparem amb les del Servent, les anem creuant i veiem que són les mateixes. En canvi, el Cervantes de Castella és fill d'un pobre metge de poble que quan no pot pagar el lloguer de casa seva el fan fora i aleshores fan un inventari de béns per veure què tenen i quin valor té el que tenen, i només tenien 3 llibres, 1, 2, 3, no 3 per dir 300, 1, 2, 3, 3 llibres. I una filla de Miguel de Cervantes és analfabeta, i Cervantes no té estudis de cap mena. Per això Unamuno, quan s'encara el Quixot, diu que esto Cervantes lo escribió de chiripa. No es pot imaginar que un analfabet o que una persona sense una cultura reclada, amb uns coneixements pautats, pugui posar-se a escriure i que surti Don Quijote. I per tant Cervantes escriu el Quixot en català i algú li tradueix al castellà, que no és ell. És el censor i ell ho diu al llarg del llibre. Perquè ell no sabia escriure en castellà. Segurament en sabien, però no com una persona que utilitza la pròpia llengua. Tu segurament també saps escriure en castellà. Però compte, perquè el castellà del segle XX, tots els catalans ja hem nascut amb la tele, el teatre, el cinema, el diari, l'escola, i tots ja tenim el castellà per normal. Amb un català del segle XV o XVI no, perquè tota la societat és en català, l'Església, l'universitat, l'escola, la Cancelleria Real, els juristes, els notaris, tot és en català, però en canvi tothom escriu en castellà sense tenir cap formació en castellà, perquè també tenim els estudis del que llegeixen els catalans a final del segle XV. I gairebé no llegeixen en castellà. I aquesta seva tesi l'ha transportat més enllà de les fronteres catalanes, ha anat a Madrid i ha dit, escolti'm, això és així. No tinc cap necessitat d'anar-hi, en tot cas, si però m'ho ha arribat diguessin... d'alguna manera. Segur, hi ha arribat, perquè, per exemple, l'altre dia l'ABC feien un acudit sobre el lliurament d'en Rajoy de Don Quijote de la Mancha al president Puigdemont, i l'acudit era que en Puigdemont, quan li donen el Quixot, diu: home, el Quixot d'en Joan Miquel Servent, el xixoní, que és el que jo fa 16 anys que vaig definir com el Cervantes, és el xixoní Joan Miquel Servent, i el Quixot ha estat traduït del català al castellà. Per això el Quixot està farcit de catalanades, errors de traducció, catalanismes, construccions sintàctiques catalanes mal traduïdes. Tot això es pot resseguir tranquil·lament. I quan ho explica a les Espanyes, què li diuen? No, jo no, de moment a les Espanyes no ho he explicat. De fet, per anar-ho a explicar m'ho podrien demanar, però no m'ho demanen. I si m'ho demanessin jo també podria triar, no tinc cap necessitat d'anar a fer d'apòstol, de Ramon Llull a terra de bàrbars. Està clar, però si hem de reivindicar aquesta figura, si la volem retornar als catalans, d'alguna manera s'ha de reivindicar, no? Però, home, no pensem que reivindicant-la ja ens firmaran la reivindicació. No, està claríssim, això ho veiem en altres situacions. Jo penso que seria perdre el temps. Els castellans i els espanyols, entre ells, molts catalans independentistes, federalistes i esquerranosos de tota mena i manera,
no acceptaran això mai fins que algun intel·lectual alemany, suec, anglès o nord-americà ho vindiqui i ho expliqui. Mentre ho expliquem nosaltres, es continuarà veient com una mena de collonada, no? de broma suada, en què els catalans no veiem res del nacionalisme català, però almenys el meu deure i el meu compromís és amb la ciutadania i amb el país és explicar-ho. Riguin, plorin o s'interessin pel contingut de les recerques i dels estudis. Bàsicament és explicar-ho, i vosaltres, amb la difusió, segur que algú dirà, a veure, pot ser, no pot ser, deixem-ho, mirem-ho, i així es va difonent el coneixement. Si vostè li diuen, Jordi Bilbeny, ens ho pot demostrar això? Ho pot demostrar. Jo penso que aquest ara mateix, tinc una conferència de 4 hores que es pot demostrar, i tots els passos, de fet, la gent, l'última vegada que ho vaig explicar, hi havia gent que no n'havia sentit a parlar mai i va acabar totalment convençuda. Cervantes, Servent, no és l'únic qui vostè considera que és català. La mateixa tesi la podríem aplicar amb Cristòfol Colom. No? Sí. De fet, així ho explica el llibre El dit d'en Colom, Catalunya, l'imperi i la primera colonització d'Amèrica. Com ho demostra? Que Cristòfol Colom era català. Bé, hi ha centenars de traces, igual que amb en Servent, Cervantes. Una de les més evidents i clares és que, esclar, el Cristóbal Colón castellà, de la història de Castella, ens el fan fill d'un llaner genovès, però que és un fill d'un llaner genovès que crea una dinastia paral·lela de les dels monarques espanyols a Amèrica. Això no té ni cap ni peus, no sé si mai has vist una dinastia de fusters, una dinastia de paletes, o una dinastia de llenyataires, o una dinastia de taxistes, no existeix, i menys una de llaners i de taverners. Però en Colom ho aconsegueix. Per tant, en Colom, i ho aconsegueix amb el vistiplau del rei i de la cancelleria i del Consell Reial i del Consell d'Estat. O sigui que ho trobaven normal que en Colom pogués crear una dinastia paral·lela a Amèrica. O sigui que per sota la figura del monarca, la més important que hi ha en l'organització i en l'administració de l'imperi català, incloent-hi Castella, en l'imperi català, perquè l'imperi espanyol és l'imperi català més Castella. Per tant, en aquest imperi hispànic català, després del rei Ferran, el personatge clau en l'organització administrativa, jurídica i militar és en Colom, i és el fill d'un llaner, no pot ser. Això seria ja una de les claus més evidents per interpretar que ens han donat gat per llebre, que el fill d'un llaner es converteixi en la màxima autoritat imperial a les colònies catalanes del Nou Món. Dit això, hauríem de desgranar si aquest senyor no és aquell, qui és? I aleshores mirem les genealogies, els noms ens encaixen perfectament amb els noms dels Colom de Barcelona, la ideologia política també, el fet que Colom diu que serveix al rei Renat d'Anjou, és el mateix que els Colom serveixen al rei Renat d'Anjou, el Colom com a ambaixador, ara que m'entrevistes per aquesta televisió, doncs en Colom és l'ambaixador a l'Empordà, de la Generalitat a l'Empordà, i té un munt de vincles. I per això vostè diu que surt de Pals, al Baix Empordà? No perquè sigui l'ambaixador, no perquè sigui l'ambaixador, o sigui, estem jutjant la biografia, i ara el port de sortida, clar, està íntimament relacionat amb alguns aspectes de la biografia d'en Colom. Si en Colom, a la Guerra Civil Catalana, aquesta que diu que serveix Renat d'Anjou com a rei propi, que és el rei de Catalunya en aquells moments, està en aquesta guerra acompanyat de nobles portuguesos que han vingut per donar suport al monarca portuguès, a Pere el Conestable de Portugal, que es converteix en rei de Catalunya del 64 al 66, del 1464 al 1466. Hi ha uns nobles que es diuen Yáñez, i en Colom diu que va buscar los hermanos Yáñez Pinzón a Palos, però els Yáñez estan documentats a Pals, perquè els tenim documentadíssims a Pals, és que potser en Colom, en lloc d'anar a Palos, va anar a Pals. Això ho podem argumentar encara molt més. Per exemple, hi ha llibres que diuen que Colón salió para su primer viaje de la falda de los Pirineos. Ho diu un, de la falda de los Pirineos. Un altre cronista diu que Colom, quan se'n va de Portugal, diu, va passar per Pals camí cap a França. I, home, el Palos de Portugal no està a camí de França. I tot i així, algú el fa italià. Sí, tothom.
Però deixa'm que et digui encara un parell de coses més, perquè això ens ajudarien a situar-ho aquí, però després hi ha els cronistes que diuen que les tres caravel·les travessen l'estret de Gibraltar. Després hi ha els gravats de l'època on es veuen les tres caravel·les amb les banderes catalanes. Després hi ha un munt d'elements que ens porten a postular, no per la biografia, sinó per l'estudi del port de sortida en si, que en Colom va haver de sortir del port de Pals a l'Empordà, on tenia tota una sèrie d'amics, coneguts i de soldats que havien fet la guerra contra Joan II amb ell. De fet, que Cristòfol Colom era català, vostè ho manté des de fa molt temps, però no sé si algú li ha fet cas. Molta gent, sí. No el suficient com perquè això estigui catalogat d'aquesta manera, no? Sí, o sigui, jo penso que com menys animalades has dit, com menys estupideses has dit, més fàcil ho tens per acceptar-ho. Imagina't que jo sóc un catedràtic... I ara en quin moment estem? No, estem en un moment interessant. Imagina que jo sóc un catedràtic que porto 40 anys publicant llibres i a totes les classes dient que Colom és genovès, que a Catalunya hi ha una decadència, que no pintem res, que la pesta negra, que la guerra civil, que la inflexió econòmica, que la ruïna material, que els masos rònecs, que aquí no hi ha ningú... I de cop i volta comença a sortir informació que diu tot el contrari, gran activitat econòmica, que la pesta negra sí, però la pesta negra és del segle XIV, que la guerra civil també, però després, al cap de 10 anys, ja hi ha estudis que demostren que l'economia ja tornava a tenir una gran potència 10 anys després de la guerra civil. Però... Si després de tot això aquest autor ha de dir, hòstia, és que m'he equivocat, doncs és molt fort. En canvi, cada vegada té més acceptació en nanos que estan començant a estudiar història, periodistes, intel·lectuals diversos... Clar, però els llibres d'història encara no ho diuen, això. No, ni crec que ho diguin fins que els nostres polítics facin de polítics al servei del nostre país i no de l'autonomia espanyola. I no depenguin de tota una sèrie de doctors i professors d'història al servei de la historiografia tradicional espanyola. Quan això canviï, la percepció de la nostra realitat històrica també canviarà. Però mentre estiguem atrapats en aquesta mena de magma, de llepaculisme, de reverències infinites i de no dir-ho per si algú s'enfada, mai es mourà res. I ara on estem? Estem en aquest procés de reconvertir-ho tot plegat? Estem en un procés molt interessant. Estem en un procés molt interessant. Té en compte tots aquests aspectes? De transformació espiritual de la col·lectivitat humana, de transformació política de la col·lectivitat catalana i d'eixamplament de coneixements, d'obertura de ments, i tot això ara està en el moment clau perquè faci un bon combinat, un bon còctel, perquè siguem capaços de saber qui som i què volem ser. Per tant, amb una Catalunya independent, tot això podria quedar net? Podríem netejar la imatge de Cervantes... Jo penso que no és tan fàcil. La independència no és una vareta màgica. La independència simplement és una desconnexió política d'Espanya, però no mental, ni emocional, ni intel·lectual. No? O sigui, si tu has defensat durant 60 anys que Colom és genovès, que a Catalunya no tenim història, que aquí ningú escrivia, ningú pintava, ningú esculpia, ningú traduïa ni un llibre, quan siguem independents canviarà aquest discurs? No crec que canviï. Jo penso que la independència... I està contribuint perquè canviï, no? Sí, però la independència no és la solució, és un pas més. I un pas més en què ja no... que de fet, compte, perquè ara ja hi ha gent independentista que em diuen home, Bilbeny, això que dius és molt perjudicial de cara a la independència. Perquè si els italians saben que vostè diu que Américo Vespucci és català, que en Colom és català, que Leonardo da Vinci és català, no ens donaran suport a la independència. I Espanya no es voldrà seure a parlar i a negociar amb nosaltres amb tota aquesta brutícia que vostè està escampant. Per tant, ho hem de fer després? Ho podem anar fent continuadament. Perquè el mateix que diuen de la història, fa 20 anys ho deien de la política, no podien parlar d'independència perquè era terrorisme. Per culpa dels independentistes els espanyols ens odien. Per culpa de voler ser un país lliure, som mal vistos a tot arreu i se'ns en riuen a la cara i hi ha gent que l'han insultat per anar per les Espanyes, però no és per culpa de la independència, perquè això ja ho feien abans. Ara almenys no afusellen, no torturen, no hi ha catalans desapareguts amb un tret al clatell o a la nuca, no hem de marxar a l'exili, no desapareixen les biblioteques, no desapareixen les obres d'art, ara almenys s'enfaden.
i és que hem guanyat molt. S'enfaden, ens insulten, però ja no fusellen. Per tant, tot això hem guanyat i hem de saber aprofitar el moment, perquè és un moment clau, és un moment històric i potser irrepetible. I no serveix amagar-nos amb el fet que uns historiadors diuen i els altres expliquen, no? Però el moment és clau i hem de saber aprofitar tota l'energia política, però també l'energia de la informació que ens està arribant després de segles de silenci volgut, premeditat i legalitzat. Mentre vostè m'estava explicant tota la història que corrobora les seves tesis per explicar que Cervantes i Colom eren catalans, ho explicava salvant les distàncies i salvant els temps. Però algunes situacions no han canviat massa de fa 400 anys endarrere fins ara. No. En la llengua, en la cultura... A veure, portem unes inèrcies, quan et deia que no és tan fàcil, no?, de canviar... Inèrcies que han durat segles i segles. Segles. Portem segles sent un apèndix, una mena d'apèndix simpàtic i treballador i bonjant de les Espanyes més fosques, més reaccionàries i més criminals, no? Aleshores, aquest canvi ha de portar un canvi de fons i ha d'aconseguir a nosaltres fer-nos veure que hem de deixar de ser un tentacle d'aquesta Espanya repressora. Que tota la literatura catalana que ha estat amagada, com totes les obres d'art que han estat distorsionades, no podem dir que perquè no s'enfadi ningú hem de continuar mantenint en silenci. Per tant, jo penso que per més segles que hi hagin de repressió, ara és el moment dolç de dir, bé, la repressió s'ha acabat, la repressió no ens la podem crear nosaltres per justificar les nostres pròpies mancances. Fa segles, no?, que diem, no, això de la independència, ves, però ja veuràs que ens enviaran els tancs i ens tornaran a bombardejar i no ens deixaran. Això segur que ho has sentit, tu. Tots ho hem sentit. Moltes vegades. Bé, i on som? Bueno, ja hem arribat a la conclusió que no ens bombardejaran. Val, i on som? I som aquí, no? Doncs amb la història hem de fer igual, amb els continguts de la nostra història, del nostre art, de la nostra filosofia que han desaparegut, hem de fer igual. Que diguin el que vulguin, nosaltres continuem aportant informació perquè la nostra gent, la ciutadania i el país sencer pugui pensar i prendre decisions per ells mateixos, no en funció del que han vingut dient inquisidors multiseculars disfressats avui de polítics, d'intel·lectuals o de periodistes, del que sigui. La informació allibera de la mentida còsmica espanyola i universal. La informació transforma, la informació obre les ments. Doncs nosaltres el que donem és informació per tot arreu. Hem fet una bona lliçó d'història. I tant. Espero que sí, que això serveixi com a mínim per crear interès. Ho poden veure ara, ho poden recuperar sempre que vulguin. Per tant, la història és la història i queda escrita. Jordi Bilbeny, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies. Fem una pausa i a la tornada el convidat és el president del Col·legi de Metges de Girona. Fins ara mateix.